D'acord. Bé, doncs us hem convocat per presentar-vos les diferents propostes que presentem la setmana vinent, que hi ha comissions, com totes coneixeu. Jo començaré per la Comissió de Drets Socials, Cultura i Esports, i en aquest sentit la proposició que nosaltres entrem és una proposició que ve de la Marea Pensionista. És una proposició que parla com les persones grans i les persones pensionistes són més d'una quarta part de la població del nostre poble i entenem que representen la memòria i la història de la nostra ciutat i, per tant, són una part essencial de construcció de la identitat, de la cultura i de la cohesió social dels nostres barris. Durant aquests anys, durant el desenvolupament de les polítiques neoliberals que s'han anat imposant i que s'estan imposant encara actualment, la gent gran ha perdut els drets que amb tanta lluita havien aconseguit i de fet els estan arrossegant a situacions de gran injustícia social. En aquest sentit, les miserables pujades de pensions, la imposició del repagament de les medicines, les escandaloses pujades de les tarifes dels serveis bàsics com el gas, la llum, l'aigua, la gestió també privada promoguda des d'aquest ajuntament i l'encariment dels serveis com les residències, fa que la seva vida s'hagi vist totalment deteriorada i el seu paper social relegat a l'oblit. Aquestes polítiques, a més, han agreujat especialment la situació de les dones grans, que són el col·lectiu que més està patint els efectes d'aquesta privatització dels serveis públics, de l'aïllament també social i de la creixent precarietat de la nostra societat. És per tot això que des de la Marea Pensionista i des de la CUP Capgirem Barcelona volem que s'elaborin programes d'apoderament especialment dirigides a les dones grans perquè elles mateixes puguin ser part activa també d'aquests programes. Alhora volem garantir des de l'Ajuntament de Barcelona que les polítiques municipals proporcionin una vida digna i unes condicions de vida dignes i de qualitat a la gent gran, que la dotin d'autonomia així com puguin gaudir també d'aquesta ciutat. En tercer lloc, volem que es duguin a terme des d'aquest Ajuntament estudis i també un seguiment acurat de les condicions econòmiques i socials en les que es troben les dones grans i els homes grans, però en especial també parlem de la feminització de la pobresa. En quart lloc, creiem que cal reforçar les polítiques de prevenció de la violència masclista vers les dones grans, també impulsar programes de conscienciació de respecte cap a la nostra gent gran i que no siguin ni que no caiguin en l'oblit doncs constantment, que aquestes puguin gaudir també d'un dret real a la ciutat i dels diferents espais públics d'aquesta ciutat i finalment que des d'aquest Ajuntament s'insti al Govern de la Generalitat perquè elabori un sistema de pensions propi i de gestió totalment pública amb una quantitat suficient per assegurar una vida digna a les persones grans. Així doncs, aquesta seria la primera proposició que presentaríem i pel que fa a les preguntes, una d'aquestes preguntes va encarada a que hem llegit per la premsa, com no, que el Servei d'Arqueologia d'aquest Ajuntament ha signat un tercer conveni amb la Fundació Agbar amb l'objectiu de conservar els vestigis de la sèquia medieval anomenada Ric Comtal. Segons aquest conveni es podran recuperar 22 zones del traçat del Ric Comtal, així com també es podran realitzar altres activitats divulgatives i culturals en aquest àmbit. Així doncs volem saber més acuradament, ja que no hem pogut veure aquest conveni, què percebrà la Fundació Agbar, si percebrà algun tipus de contraprestació que li impliqui un lucre, ja sigui econòmic o de titularitat d'algun dret real sobre els terrenys d'aquesta sèquia, i en aquest conveni si conté alguna previsió de privatització dels terrenys del Ric Comtal. Pel que fa a la següent pregunta, que també entrem en aquesta comissió, està referida a un àmbit cultural, a aquell àmbit cultural immaterial que tenim en aquesta ciutat i que cal que protegim. I en aquest sentit parlem de les reivindicacions de l'Associació d'Estàtues Humanes que treballa per la reivindicació del seu dret i treballa dels seus drets i també per la reivindicació del patrimoni cultural immaterial de la Rambla de Barcelona, juntament amb d'altres associacions. I aquest col·lectiu des de fa 4 anys
que se'ls va canviar la zona on ells podien exercir la seva feina, i en aquest sentit des de Barcelona en Comú se'ls havia dit que retornarien en el seu espai inicial i per tant podrien tornar a garantir les condicions laborals que havien tingut fins l'entrada de Convergència de fa 4 anys, fa 5 anys ja, en el govern d'aquest Ajuntament. I en aquest sentit volem saber quina és la posició del govern respecte a aquestes reivindicacions i com actuarà d'acord amb el que se'ls havia dit en un inici de retorn en els seus llocs i de retorn amb les seves condicions dignes per treballar en el si de les Rambles. I finalment, també tenint en compte que entre el 18 d'abril i el 5 de maig s'han dut a terme les proves que marca la LOMQE per tercer i sisè de primària, que de fet la CUP Capgirem Barcelona ja vam entrar una proposició que deia que l'Ajuntament donaria suport a les iniciatives que promoguessin un debat ciutadà sobre la LOMQE i que en aquest sentit recolzaven el dret de les famílies a l'objecció de consciència i a manifestar-se activament el seu desacord amb aquest sistema d'avaluació, no? L'avaluació per competències que s'han estat realitzant. Doncs volem saber si l'Ajuntament realment ha complert els acords que van aprovar, que van votar a favor. Volem saber si l'Ajuntament ha posat espais per les persones que no volien realitzar aquestes proves per tal de garantir la conciliació amb les famílies, i entenem doncs, que volem fer seguiment d'una proposició que el govern va votar favorablement. I ara donem pas a la següent comissió. Sí, toca parlar de la Comissió d'Economia i Hisenda. Presentem una proposició que està relacionada a la creació de les empreses de treball temporal. Això va ser una reforma laboral del PSOE l'any 94, que va generar o va acabar de consumar encara més la precarietat laboral. Perquè ens fem una idea del desastre, l'any passat van haver 35.000 contractes indefinits front a 195.000 contractes temporals de la ciutat, molts dels quals per part de les ETTs. Una altra dada, a nivell de Barcelona, la ciutat acull unes 77 oficines de treball temporal front només a les 10 d'oficines de les OTGs. S'ha de dir que les OTGs o la INEM, no? Abans era el marc competencial de col·locació, i amb la reforma del 94 el que van fer és obrir la porta a que la col·locació també la poguessin fer les ETTs. 77 oficines d'ETTs front a 10 oficines de la OTG. Què fem amb la proposició? Doncs instem a que Barcelona sigui una ciutat lliure d'empreses de treball temporal. També plantegem que l'Ajuntament deixi de licitar a empreses de treball temporal, que rebutgi la participació de l'Ajuntament, dels diferents ens de l'Ajuntament, amb empreses de treball temporal. Per posar un exemple, l'Auditori de Barcelona, del qual és part l'Ajuntament, les persones que treballen col·locant a la gent a les cadires treballen per una ETT que es diu Manpower. I per tant també sol·licitem eliminar tota la publicitat i la referència de treballs d'oferta a través d'ETTs de tots els espais d'informació de l'Ajuntament, web, fulletons, borses de treball, especialment de Barcelona Activa, que així ho fa a dia d'avui. Això en quant a proposició. En quant a preguntes, hem vist que el 3 de desembre de l'any passat es va realitzar la 6a edició del The Shopping Night Barcelona. Entre altres coses van fer una festa privada amb la col·laboració d'Europa FM i l'Associació Espanyola del Lujo. Un dels promotors de la festa aquesta o de l'esdeveniment comercial aquest són els amics del Passeig de Gràcia, que han definit el Passeig de Gràcia com: els barcelonits sempre hem sentit admiració pel nostre Passeig de Gràcia, lloc de residència de la burgesia, seu dels millors establiments de la ciutat i punt de trobada. Bueno, per la resta de la ciutat dubtem que sigui de gran admiració que hi visqués la burgesia allà, però bueno, com a mínim és interessant perquè accepten que hi ha classes socials, no?, i que encara hi ha una cosa que es diu burgesia. Bueno, hem vist que l'Ajuntament també és un promotor de l'esdeveniment aquest, que com no podia ser d'una altra manera està en anglès. Volem saber exactament quina ha sigut l'aportació que ha fet l'Ajuntament, sigui a nivell dinerari, publicitari, sigui en permisos, i també si tenia en compte l'exclusivitat i l'elitisme d'aquest event comercial, si és una aposta de futur del consistori o deixarà d'invertir-hi calés. I per últim, com a pregunta també,
Hem pogut llegir que l'Ajuntament té unes 100 hectàrees al Parc Natural de la Serralada Litoral, en concret a les afores de Santa Maria de Martorelles, on el govern de Convergència i Unió hi volia fer un resort de turisme en el qual volia incloure-hi espai d'allotjament, hoteler amb piscina, restaurant, bar, punt d'informació, museu, una botiga, amb un càlcul previst d'uns 45.000 visitants al any. Volem saber si aquest projecte continua, aquest resort turístic continua endavant, si realment l'Ajuntament actual té planejat continuar amb aquest projecte que ve del govern anterior o si en canvi pensa modificar-ho i pensa dedicar-ho a altres finalitats. I ara, si no m'equivoco, la Comissió d'Ecologia i Urbanisme. Dimecres a la tarda hi haurà la Comissió d'Ecologia, Urbanisme i Mobilitat, on presentarem una proposició contra el pla hidrològic el plan hidrológico de la cuenca de l'Ebro, que el passat 8 de gener el govern en funcions de l'Estat espanyol ho va aprovar en un Consell de Ministres. En contra d'aquest pla hidrològic, realment hi ha un gran consens a totes les Terres de l'Ebre i a tot el Principat, i ja des del 2007 ells van configurar una proposta de cabals ecològics, no ja per al tram final del riu, sinó en general per tal de salvar la desembocadura i tot el que són les zones humides de tots els rius que estan relacionats amb l'Ebre. Per tant, nosaltres presentem aquesta proposta, que ja s'ha presentat a molts llocs d'aquí de Catalunya, per exemple, bueno, Amposta, Tortosa, Ulldecona, Deltebre, Alcanar, Vilafranca, Sant Cugat, Sant Celoni, Gramenet, el Vendrell, Vilanova, bueno, a molts pobles d'arreu de Catalunya, i que també convoquen una manifestació aquí, la plataforma La Defensa de l'Ebre, convoca una manifestació el 5 de juny a les 12 a la plaça Universitat, i a l'ACA pretén ser multiplicada per la confluència de gent que va tenir a la manifestació d'Amposta, i que des d'aquí faig una crida perquè la gent hi vagi. Per tant, nosaltres en aquesta proposició demanem el que ja s'ha plantejat a molts ajuntaments, i és, en primer lloc, donar suport públicament a la plataforma en defensa de l'Ebre i oferir suport als actes que s'organitzi al municipi per difondre la seva tasca. En concret, ja et dic que properament hi haurà la manifestació el 5 de juny. Manifestar al Ministeri d'Agricultura, Alimentació i Medi Ambient el rebuig de l'Ajuntament de Barcelona al pla hidrològic de la demarcació hidrogràfica de l'Ebre. Tercer, ratificar les necessitats de cabals ecològics suficients per les zones humides dels nostres rius, els Nogueres, el Segre, Siurana i l'Ebre, que eviti el deteriorament i permeti recuperar l'equilibri natural i el bon estat ecològic. Ratificar que, com marca la directiva Mar de l'Aigua, l'aigua és un patrimoni que no pot estar en mans d'interessos privats i ser una eina d'especulació i mercadeig, com passa ara. Cinquè, fer arribar aquests acords al govern de la Generalitat de Catalunya i a la plataforma en defensa de l'Ebre. Aquesta serà la proposició que nosaltres presentarem a la comissió, i després plantejarem una pregunta en relació al tracte que venen rebent alguns animals del centre d'acollida i adopció de l'Ajuntament, ja que hi ha molts d'aquests animals que són derivats, per exemple, a Tossa de Mar, a Monistrol, a Vic, a Granollers, a Argentona, a Dosrius, on allotgen gats i gossos recollits que tenen la tutela del propi centre d'aquí de l'Ajuntament de Barcelona. Per tant, nosaltres demanem sota quins criteris es realitzen aquestes externalitzacions de gats i gossos. Aquestes externalitzacions garanteixen el benestar dels animals, així com el seu seguiment per part del centre i dels veïns de la ciutat. Són les educadores canines incapaces de solucionar in situ els problemes d'inhibició i reactivitat d'alguns d'aquests gossos, ja que ens hem trobat que alguns d'aquests animals que són externalitzats a altres centres després són candidats al sacrifici perquè no han pogut superar els problemes que tenien d'origen. Després, nosaltres també presentem una pregunta sobre una empresa, el Grupo Raga, que presta serveis a parcs i jardins per la poda de l'arbrat, i que aquesta empresa té unes tremendes irregularitats en la seva política laboral.
En concret, últimament hi han unes, hi ha hagut unes, uns acomiadaments de dues persones que es van negar a realitzar hores extres, evidentment que no eren abonades i que tenien vulnerat el seu dret, ja que els obligaven a fer aquestes hores fora de, del que marca el conveni. La reacció de l'empresa ha sigut d'acomiadament i per tant aquesta empresa està entrant en irregularitats que se suposa que Parcs i Jardins hauria de controlar de les seves pròpies empreses externes. Per tant, nosaltres presentem la pregunta de si pensa imposar algun tipus de sanció a aquesta empresa o rescindir el contracte de concessió que té per l'arbrat, per la poda de l'arbrat de la ciutat. Val, i ara, bueno, pujarà, sí, ja podeu sortir. A la comissió de presidència, com que fins dimarts no s'han d'entrar, encara estem estudiant les preguntes exactes que entrarem, el que sí que és segur és que entrarem una proposició, és una proposició que és similar a la dels companys del Vendrell, els tres del Vendrell, o similar a la dels companys de la coordinadora obrera sindical del McDonald's, que en els dos casos era una proposició de suport i solidaritat amb companys i companyes que estan encausades, i en aquest cas són quatre joves, dos veïns de Barcelona i dos d'Arenys de Munt, que es troben també amb qüestions judicials que ara mateix la gent de la plataforma de suport doncs, ens explicaran. Bueno, en primer lloc, donem gràcies a la CUP de Cagir en Barcelona per donar-nos aquest espai i presentar la moció, com han fet moltes CUPs arreu del territori. Nosaltres som el grup de suport de Quatre Roses. El que intentem és difondre el cas i donar suport tant als quatre encausats com als familiars. I el que estem fent des de diversos mesos ja és actes, xerrades. Els quatre joves van ser detinguts mentre la manifestació de Can Vies, marxant cap a casa. Són quatre joves totalment innocents i tenim el judici dels quatre encausats el 31 de maig. Convoquem a la ciutat de la justícia a les 9 del matí. Nosaltres denunciem que és totalment un judici farsa, és una injustícia. A part de que els quatre nois són plenament innocents, és un judici que se converteix en un judici polític, ja que mentre la Fiscalia demana entre 1 i 3 anys, que ja ens sembla greu, la Generalitat se persona al judici demanant 7 anys de presó. Això passa en el moment que els quatre joves, bueno, tres dels quatre joves, denuncien tortures que van, tant psicològiques com físiques, molt greus, que van rebre durant les detencions. Nosaltres entenem que davant d'un estat democràtic això és que no pot ser, la Generalitat no pot personar-se als judicis condemnant a la gent que es mou, a la gent dissident, a la gent que ens movem i que formem part de teixit polític i popular de la ciutat i a més apel·lem al govern de Junts per Sí i a la gent que està en aquest ajuntament, tant des de Barcelona en Comú com Esquerra Republicana, Convergència, que tant que ens parlen de drets socials, d'un país nou, de que anem a construir un país ple de drets, entenem que un país no es pot construir quan està en uns fonaments de repressió cap al jovent que es mou, cap al jovent que participa en política. Llavors convoquem a tothom a totes les activitats que farem durant este mes, fins al 31, convoquem a tota la gent a la Ciutat de la Justícia a les 9 del matí i a més recordem que això no s'acaba aquí, que encara ens quedarà un judici perquè denunciem els Mossos per tortures, que com han vist esta setmana, a més és un cos que no és que una vegada realitzi tortures, sinó que ho fa continuadament, que mata gent i que a més nosaltres i la Generalitat en els nostres diners paga als familiars perquè ho deixin estar, perquè ens tiréssim enrere. Nosaltres seguirem fins al final i perquè creiem que un cos policial no pot seguir impune en tot el que està fent. I bé, si voleu dir alguna cosa més. Sí, gràcies per aquesta oportunitat. Jo sóc del grup de suport i en aquest cas vinc acompanyada, per tant, amb altres doncs membres del grup i sóc mare d'un dels encausats,
Quatre Roses, i puc doncs expressar, jo crec, en nom doncs, del grup i també molt concretament dels familiars, la nostra indignació més profunda per aquests fets, perquè els nostres fills són dissidents, no són delinqüents, entesa la delinqüència com aquests fenòmens que succeeixen massa sovint de persones doncs, que porten els seus capitals a paradisos fiscals o que es dediquen a l'enginyeria doncs, això financera per beneficiar uns pocs en detriment de molts. I com aquest cas que acabo de dir, molts altres. No? També com a familiar vull dir que formo part d'una xarxa que ja aprofito per dir-ho, que vam crear a partir del cas de Can Vies i d'altres casos que es donen de dissidència i que hi ha maltractaments o detencions de tot tipus, que és la xarxa antirepressió Familiars Detingudes. I també la xarxa doncs, se suma a tota aquesta, diríem, denúncia d'arbitrarietats. El cas Quatre Roses que ara ens ocupa és un cas que ens ocupa i preocupa per la gravetat dels fets i perquè, tal com deia ara la companya, doncs no és un fet aïllat, sinó que malauradament doncs es va repetint. Gràcies. Doncs amb la proposició el que es fa és es sol·licita a la Generalitat de Catalunya que es retiri com a part acusatòria en el procés contra l'Adrià, el Joan, el Carles i l'Albert. I esperem tindre el suport de la majoria dels grups municipals per poder tirar-la endavant. I ara, si teniu preguntes, em sembla que és la Maria la que contestarà. Ja han dit que demà hi ha la convocatòria per anunciar-ho, eh? Val. Sabeu més vosaltres que nosaltres. Doncs bé, nosaltres en primer lloc dic que Barcelona en Comú es presentava per fer fora la màfia d'aquest ajuntament i d'aquesta institució, com així com en d'altres, i ara sembla que l'aposta del govern o de les persones que formen part d'aquest govern és que la màfia torni per la porta del darrere. En aquest sentit, nosaltres, igual que Barcelona en Comú fa un any, continuem defensant que el PSC és casta, que el PSC és responsable de casos de corrupció, de desnonaments, que el PSC és màfia, que és responsable directe del 4F. Aquestes afirmacions no les hem dit ara a la CUP Capgirem Barcelona, aquestes afirmacions les va dir l'Ada Colau i els membres de l'equip de govern fa un any. Per tant, nosaltres el que volem dir és que l'entrada del PSC no suma, l'entrada del PSC resta. Entenem doncs, que Barcelona en Comú s'equivoca, que per tenir uns quants regidors més al govern es confronta directament amb Esquerra Republicana i amb la CUP Capgirem Barcelona i que això dificultarà doncs, arribar a acords de cara a les comissions i als diferents plenaris i a l'acció política que es pugui desenvolupar des d'aquest ajuntament. Al nostre entendre, també, pel que hem llegit i pel que va presentar ahir doncs, l'equip de govern a les seves bases, donar-li promoció econòmica al PSC ens allunya molt de consensos en matèria econòmica que entenem és imprescindible per impulsar polítiques de canvi, polítiques reals, i que, òbviament, el PSC, la confiança que hi tenim de que ho facin és relativament baixa, per no dir nul·la. Així doncs, nosaltres entenem que cal que les bases de Barcelona en Comú ara ratifiquin si fan el mateix gir que ha fet el govern de Barcelona en Comú o les persones que estan en el govern de Barcelona en Comú, i esperem doncs, que aquell anhel de canvi que tenien fa un any continuï sent l'anhel que tenen actualment i, per tant, que aquest acord no es pugui ratificar per les persones que formen part dels diferents nuclis i que formen part del teixit veïnal d'aquesta ciutat. No, se puede subtitular.